La societat terrícola és sexista. Interpreten el que veuen en funció del gènere de qui ho ha fet. Els humans ho miren tot a través de les ulleres del gènere. Així, d'una forma inconscient, reforcen dia a dia les suposades diferències innates entre dones i homes. El mascle de l'espècie humana és racional i mostra un elevat control de les seves emocions. És actiu per naturalesa. Quan no està en captivitat, va a la seva, o és el líder del ramat. La repressió de les emocions és bàsica per donar-li seguretat. Quan està en perill, activa l'agressivitat. La femella humana, en canvi, es mou per les emocions. Això la fa més apta per cuidar les seves cries i per actuar com a mediadora en cas de conflicte, però la fa menys fiable per ocupar-se de tasques de responsabilitat, ja que és més volàtil emocionalment. No és agressiva, i per això necessita la protecció del mascle. La femella es complementa a la perfecció amb el caràcter del mascle, ja que es defineix per la capacitat d'adaptar-se als desigs dels altres i està pendent de les necessitats alienes. En un marc sexista, característiques que tots podrien desenvolupar són dividides entre els universos femení i masculí. Aquesta divisió fa que tant homes com dones hi surtin perdent, perquè no poden desenvolupar-se plenament. Tot i així, només es pot generalitzar fins a un punt, perquè les persones no són només dones o homes, sinó que també pertanyen a una ètnia, una religió, una classe social o tenen capacitats diferents. Les normes de gènere, doncs, es creuen amb altres factors socials. El problema és que aquestes diferències generen desigualtats, ja que allò masculí està més ben valorat socialment. Per exemple, els càrrecs de responsabilitat de les institucions més poderoses estan ocupats per homes. A la feina, les tasques, els nivells de responsabilitat, el reconeixement i la retribució estan distribuïts de forma desigual entre homes i dones. A més, la distribució de les feines domèstiques i de cura continua recaient principalment en les dones. En els llocs públics, els homes tendeixen a ocupar l'espai. En el sexe, a la dona, se li atribueix una posició d'objecte i se suposa que ha d'estar entregada al desig masculí. Necessito que estiguis més per mi. És amor o és por a la soledat? Jo necessito més espai. Ell és més lliure o té por a la dependència? Aquestes diferències i desigualtats contenen la llavor de la violència masclista. Les agressions i assassinats de dones per part de les seves parelles o exparelles són fruit de portar a l'extrem la lògica habitual de les relacions entre homes i dones. Considerar que l'home és qui ha de tenir el poder, que és amo de la seva parella i que la dona s'ha d'adaptar a les seves necessitats i desitjos. Aquestes diferències i desigualtats no es reprodueixen perquè algú obligui les dones a aspirar a feines menys valorades o a ocupar-se més del treball domèstic. Tot i que els homes surten en general més beneficiats d'aquest sistema desigual, tant dones com homes contribueixen amb les seves decisions a mantenir-lo. Les persones tenen marge per trencar amb el que s'espera d'elles, però majoritàriament reprodueixen les normes, perquè estan molt condicionades per les seves identificacions, aprenentatges, per la por als càstigs i per la necessitat de ser acceptades socialment.